El peu també? Em fiques el peu també? Ja, pues. Bueno, portes algun catxarret, no? Si no, pues... Sí, ja he posat. Això t'entretens i ja està. Passa que la roca dona molta confiança. No sé. A vegades ves a dreta, ves a esquerra i vas trobant el millor que hi ha. Aquí hi ha magnesi? Vale, aquí. Molt bé. I ara incorpores una mica. Vale, exactament. Molt bé. Vale, aquí has de treure la cinta. Sí. Els peus no van aquí. Van una mica més a baix, exacte. Ah, estan pujant, eh?